Són les 6 del matí quan em desperto sobresaltat pel soroll d'un motor, segurament imaginari. M'acosto a mirar per la finestra. És el tercer cop aquesta nit i el número 1000 aquestes últimes 3 setmanes. Igual que les altres 999 vegades, no veig cap cotxe per la finestra. Només al bosc hi ha un animal que fa el seu so característic cada cop que sent o veu alguna cosa, o quan li dona la gana. Normalment crida quan s'acosta un cotxe, però de vegades ho fa sense motiu. De fet, és una alarma natural que em manté alerta per si he de sortir corrents. Ho aprofito per anar a la cuina i bec un got d'aigua. Mentre torno a l'habitació, em pregunto quant de temps hauré de viure amb aquesta por. Em tapo una altra vegada i el meu subconscient em xiuxiueja a la resposta. Sé que té raó, però de moment em nego a acceptar-la. Avui ja fa 59 dies que la policia trucava a la meva porta i amenaçava de tirar-la a terra si no l'obria. Un cop més, la mà que fan el martell de la injustícia reposa sobre el fusell de la por i el dit que ens assenyala des dels despatxos espera ansiós el gatell per a fer miques als nostres somnis. El nombre total de votants a Esplugues ha estat de 10.640. Hem estat dignes de la nit històrica que hem viscut avui. Hem votat i hem guanyat! L'1 d'octubre ens va marcar una mica el camí. Els CDRs sorgeixen a partir d'aquí, de la necessitat de garantir una votació. Ens vam repartir per col·legis electorals i vam dormir per garantir que s'obrissin. I molta organització, molta força, respirava com el podem i ho farem. Teníem moltes ganes de canviar moltes coses i veiem l'1 d'octubre com una oportunitat per poder decidir quin país volíem fer. Les primeres hores bé, veient que tantes cues, tanta gent, amb tantes ganes de votar. I crec que molta gent es pensava que no hi ha res a fer, no? Que el sistema està muntat, que per molt que t'organitzis és quasi impossible, no? Combatre'l. I aquest dia va ser una clara prova de que això és mentida, de que l'organització popular és l'únic camí. L'1 d'octubre per mi va ser una victòria i vam pensar que tindríem por i que aniríem cap a casa. Com a país és un dels exercicis de desobediència, d'organització i inclús de victòria popular més grans que hem viscut. Perquè allà hi havia una energia impressionant, allà hi havia una il·lusió i en el fons també potser una mica de, no sé si la paraula és inconsciència o d'ingenuïtat de tot el que ha vingut després. Jo no em considero un patriota ni un nacionalista, jo simplement veia la independència com una eina per canviar les coses, per desconnectar d'un estat podrit, amb una justícia totalment injusta. L'Adri portava a les esquenes molta lluita contra el Pla CAUFEC, que és un pla urbanístic que es va gestar cap als anys 90, em sembla, i que pretén encara edificar, i estan edificant, de fet, edificis i apartaments i pisos de luxe a la falda de Collserola, que és la muntanya que tenim a Esplugues. Senzillament és una especulació que es va orquestrar des de l'Ajuntament d'Esplugues, en el que aquests terrenys que hi ha aquí darrere nostre es van requalificar i la lluita contra el Pla CAUFEC
més enllà d'intentar aturar-lo o que no s'acabi construint tot, doncs és també una manera de resistència al sistema i adonar-se'n que les eines que dona el sistema per canviar les coses no funcionen directament. La repressió l'havíem tingut present en el marc del Pla Caufec, sempre que fèiem una acció consultàvem a un advocat, què és el que podia passar, perquè, clar, ara a sobre estem amb el context aquest de la llei Mordassa que no sap el que et pot passar, no? Trobem que l'any 2015 van entrar en vigor les anomenades lleis Mordassa, i parlem en plural perquè també va entrar en vigor una reforma del Codi Penal. Es calcula que només l'any 2016 al voltant de 34.000 sancions haurien estat emparades per conductes relacionades amb l'exercici del dret a la protesta, reunió i manifestació, llibertat d'expressió i dret a la informació. T'encadens amb un arbre, multa. Vull dir que ens van cosir a multes a base de bé. Sí, el que passa que com no en van tenir prou amb les multes i les multes tampoc feien efecte, doncs ja van anar més enllà. Hi va haver 2 judicis en què es demanaven penes de presó. Llavors es va crear una campanya des d'Esplugues de la que es va aprendre moltes coses i que ens han servit, evidentment, pel cas de l'Adri. És allò que veus la repressió, però la veus com algú que mai et tocarà a tu, la veus com una cosa llunyana, i encara que no vulguem, sempre hi ha allò de... Bueno, si aquestes persones han patit repressió, probablement alguna hauran fet. Sempre que hi ha una militància, una dissidència, hi ha accions que intenten combatre l'ordre establert, doncs sempre hi ha el risc. I a vegades fèiem conya dient «Buah, tu et piraries o et deixaries agafar?» Jo sempre deia «No, jo que m'agafin, no sé què, que sea lo que Dios quiera». Pues jo m'aniria a la muntanya, jo... No sé, cadascú deia la seva, no? Però no passa de ser una conversa que no creus mai que l'estiguis fent de veritat, no? El que sí que és veritat que tenir aquesta conversa mig en conya ens va permetre plantejar-nos realment què faríem, no? I jo tenia claríssim que la decisió era desobeir, no deixar-me atrapar. Després de l'1 d'octubre venen més accions. Estava sent una època molt intensa, primavera catalana. Trencar la normalitat aquesta perquè no podia seguir la vida com fins llavors. Accions de protesta dels comitès de defensa de la República aquesta tarda coincidint amb l'inici de l'operació tornada de Setmana Santa. Els CDRs han aixecat les barreres a diversos peatges de Catalunya perquè els cotxes passessin sense pagar. És molt contundent perquè perden molts diners. Suposo que per això van decidir reprimir-nos amb tanta contundència. No et penses sempre que pot passar alguna cosa, però ni de conya et penses que t'estan seguint, perquè ens estaven seguint, i molt menys que t'anava a arribar una acusació de terrorisme, rebel·lió i sedició. No? Que l'últim dia que vaig veure l'Adri, que va ser el diumenge dia 8 d'abril, estàvem al cau xerrant i sí que havíem vist com algo raro, no? Sí que hi havia com una sensació estranya. M'estaven seguint, m'estaven vigilant, sabien on vivia, sabien qui em juntava, i en el moment dius, bueno, no crec, no? El dia 9 vaig estar a casa de l'Adri perquè havia de fer un treball de la universitat sobre agafar un espai, una habitació d'algú, i a partir d'aquesta habitació descriure la persona. No sé, vaig pensar com, si ho hagués de tornar a exposar, diria, aquesta és l'habitació d'un terrorista. Saps? I que és una habitació supernormal, amb un llit, el seu escritori, la seva guitarra, una persona normal. Què dius? Què m'estàs contando, terrorista, tio? L'Adri estava dormint a la seva habitació, el Sergi havia de marxar d'hora ja per treballar i jo estava dormint tranquil·lament, sona a la porta, trucant a la porta, senyora, abre la puerta que la tiraremos al suelo. Aquests són els crits insistents i colpejaven la porta amb força.
en aquell moment aquest instint és tengo la puerta cerrada, un momento, tengo que ir a buscar les llaves. I en aquest instant és quan me'n vaig silenciosament a l'habitació de l'Adrià, ell dormia, el desperto, l'únic que li dic és Adrià, està la Guàrdia Civil a la porta. Res, va ser segons, per tant no... Va ser una cosa de pim-pam, de marxar, no ens vam ni despedir. Obro la finestra i salto pel balcó. Aquells 20 o 30 segons que va trigar la meva mare en obrir la porta, doncs em van donar la llibertat que disfruto ara. La secretaria judicial passa davant de tot, em posa uns papers a les mans, rebel·lió, sedició i terrorisme. Entre tot allò que explicava allà, jo vaig filtrar aquests 3 conceptes. Ens ha caigut un llamp al cap, hem begut oli. L'expressió interna és hem begut oli. Jo sabia que si venien a casa directe, la cosa anava xunga, no? Perquè si és, no sé, desordres o el que sigui, no venen 15 tios armats a casa. Jo estava dormint i vaig a obrir i em trobo amb 10 o 12 policies amb passamuntanyes i armes llargues. Quan entren a l'habitació veuen un llit desfet i a sobre de la taula veuen un mòbil, unes claus i una cartera. I quan veuen això és quan veritablement se n'adonen que l'Adrià se'ls ha escapat. Les coses que trobaven eren coses que tenim tothom a casa, però les agafaven com si fossin fardos de coca de 10 quilos. Cartells d'Òmnium i d'ANC que posaven llibertat i democràcia. Ells buscaven alguna cosa per poder... buscaven proves. El moment més graciós va ser el del xiulet de color groc. Perquè tu imagina't 2 guàrdies civils grans amb el passamuntanyes que troben el xiulet i que es miren l'un a l'altre com dient-se entre ells ho agafem com a prova i que tu estàs veient que ho fiquen a la bossa precintada de la Guàrdia Civil i tu dient vinga va, que surti la càmera oculta perquè això és una conya. I no, el xiulet de color groc és una prova. Troben uns cordills de pita simètricament tallats, tots així agrupats. El guàrdia civil, que era el que portava la veu cantant de l'escorcoll, li diu a la secretària judicial, li diu secretària, apunte metges. Jo quan sento allò, jo sabia el que era allò, jo sabia l'ús d'allò. I jo els dic, no, perdona, esto no són metges, si em permeteu, jo us explicaré el que és. I els explico el que era d'unes activitats que feia l'Adrià, era com una artesania d'una manualitat, perquè tu m'entenguis, era una cosa totalment innocent. Jo els explico l'ús que tenia allò i m'escolten, em miren i quan els he explicat li torna a dir a la secretària, apunte metges, i això s'ho van emportar com una prova. En aquell moment vaig pensar, si ja n'estava segura, però en aquell moment vaig pensar, sort que s'ha escapat. Detenido a esta mujer, la Guardia Civil. Aquí se han llevado numerosa documentación. Los agentes creen que está detrás, que es una de las organizadoras, entre otras cosas. I de sobte a la tele del bar veig acció contra los TDRs de la policia i de la Guàrdia Civil i reconec l'edifici de l'Adri. I jo rebo una trucada, Nuri, tens la Guàrdia Civil a casa? Sí. Han agafat l'Adri? No. Tu estàs bé? No. I aturem la conversa. A partir d'aquest moment és quan al seu entorn saben que l'Adri no l'han agafat. Tot ple de Guàrdia Civil, amb metralletes així, encaputxats, i de cop se m'apropa un i em comença a dir sabem qui ets, sabem que ahir per la nit estaves amb ell, sabem la relació que tens amb ell, on està? I jo vaig dir, no diré res. Tampoc ho sabia, no? Però... Quan surto de casa van dir que em tapés la cara i vaig dir que no em pensava tapar la cara perquè no havia fet res dolent. Jo no volia donar la imatge que l'Estat volia donar amb mi i vaig sortir amb cara descoberta. I m'havien obert un camí pel mig de la plaça perquè em poguessin fotografiar bé, la premsa. De fet, la premsa va arribar abans que la policia. I jo recordo que hi havia molt silenci, només escoltava els flaixos de premsa i moltíssims policies que em miraven. I era un moment de dolor i de tristesa profunda.
Aleshores, en un moment vaig començar a escoltar que la gent cridava «Ta mare no està sola». I a la meva germana petita, que estava ja veient la meva detenció, i com que em vaig revifar i vaig agafar una mica més de força i vaig dir «Vinga, va, ta mare, cap endavant». Realment, si pensaven que anaven a buscar un terrorista de debò, no haurien permès de posar tot un dispositiu de desenes de policies i no van posar ni un sol la persona que vigilés al darrere de casa nostra. Si vens a buscar un terrorista, no t'esperes a que la mare obri la porta, tires la porta a terra. El trasbals gros va ser quan vaig saber que l'Adri s'havia hagut d'escapar. Llavors em vaig quedar molt descol·locada i amb moltes preguntes sense resposta, que van durar molts dies. Tamara Carrasco es troba detinguda a la comandància de la Guàrdia Civil de Tres Cantos, a Madrid, a l'espera de passar demà a disposició del jutge de l'Audiència Nacional. Hi ha un abans i hi ha un després d'aquells dies a Madrid. El moment que es tanca la porta del calabós és de tristesa i de desesperació absoluta. I sobretot del fet de dir que sóc innocent i m'estan tancant. I si mirem anys enrere, trobem les operacions Pandora, les operacions Pinyata, que ja intentaven vincular el terrorisme, el concepte que fan de terrorisme, amb la dissidència política. Que jo penso que és banalitzar d'una manera molt greu la paraula terrorisme. Bueno, yo creo que el caso de Adri Tamara básicamente es uno más de los casos con los que se ha ido construyendo una idea de lo que se debe y lo que no se debe hacer, lo que se puede y lo que no se puede hacer. Tamara Carrasco ha sortit en llibertat amb mesures cautelars. Carrasco haurà de comparèixer cada setmana davant el jutge i no podrà sortir del seu municipi. La persona que ha portat la instrucció a Madrid em vaig barallar els calabossos parlant d'aquest tema, que jo no havia fet res que no hagués fet ja el meu pare o el meu avi, que va ser militant de la CNT, que era participant dels autopistes o vagues o tot això, i el tio reia i em diu que és que amb la modificació de la llei antiterrorista em podien marronar. I és que en realitat tenia raó, amb la modificació ens podien acusar de terrorisme. Bueno, en un tribunal ordinario muchas veces estas cosas se van a entender con un criterio ciudadano, es decir, está ante una protesta, está ante una situación básicamente de manifestación, ante el derecho a manifestarse. Evidentemente solo en Turquía pasa que las protestas, la disidencia se persiga como delito de terrorismo, y eso yo creo que es una constante que está sucediendo en todo esto en España, ¿no? Es una víctima que ha sufrido los ataques de los CDR. Bienvenido, señor Peaje. Usted ha vivido en primera persona el azote de los radicales independentistas. Le voy a dar dos opciones de respuesta. Levante la barrera una vez para decir sí. Levante la barrera dos veces para decir sí, por supuesto. Introduzca tarjeta. Sí, claro. Els primers dies vam sentir por perquè si li va passar a ell, per què no ens pot passar a nosaltres? No? Aquesta és la pregunta que ens fèiem. Començo a rebre trucades de ma mare dient-me com entre senyals que hi havia policies a casa, que cada 2 hores anaven a casa ma mare a veure si jo estava. Bueno, és que hi havia una persona amb pinganillo a cada cantonada de casa meva, bueno, i a cada cantonada del poble en general. O trobar-te potser amb la família per fer-te una abraçada i notar que et seguien o que hi havia gent asseguda al banc del davant teu. I van venir a la feina, em demanaven que digués noms de gent que pogués estar ajudant a l'Adri o simplement noms de la gent propera de l'Adri. La Guàrdia Civil torna, ve aquí a casa de la meva mare, torna a casa nostra. Va ser com adonar-nos que l'impacte aquell tan bèstia que havia passat al 10 segurament s'allargaria molt en el temps, no? Jo crec que va ser un moment de començar a calibrar que allò tan bèstia potser podia durar mesos i potser anys i potser molts anys. Tots hem llegit de casos de repressius, estem propers a col·lectius que els han reprimit i molt fort, però tot i així sempre et segueix sorprenent que tinguin la capacitat de fer el que els dona la gana i que nosaltres no tinguem eines potents més que saber-te amagar millor que ells. Condicionava l'Adri, condicionava a mi, condicionava el meu entorn i condicionava el poble. O sigui, ens havia canviat la vida. Vaig estar molt de temps sense poder tornar a casa, no em veiem cor de tornar a casa, no em veiem cor, no recuperar les seves coses, sentir la seva olor, veure la seva roba. On està l'Adrià? Necessito saber on és, però per una altra banda sabia que no podia saber perquè aquí estava la seva seguretat i el seu futur i la nostra vida en definitiva. Jo me'n recordo
dubte que dintre de la por aquesta, de que estigui bé, sobretot i que no s'entregui, bueno, doncs vaig sortir a fer un cigarret aquí fora i en un moment que m'estava desesperant, doncs mira, coses d'aquelles que et passen, em va passar una gavina per davant, i jo vaig veure, que evidentment no va passar, jo vaig veure que la gavina em mirava. I jo en aquella gavina vaig trobar-hi el refugi de dir, doncs mira, em vaig aferrar a això, aquesta gavina m'ha dit que l'Adrià està bé. Soc molt incrèdula tot això, però jo em vaig refugiar amb això. Jo veia passar una gavina, que la gavina aquella em mirava, i jo jugava amb un joc d'aquests com quan ets nen, no? Si veig a la gavina que se'n va a l'horitzó i no es para, és que l'Adrià està bé. Passava nits de merda, sincerament. I, bueno, t'aixeques i desvetllat amb la por de si estan venint a per tu o no. Jo sí que vaig passar molt malament el fet d'estar al poble o viure la normalitat del poble, no? O sigui, per mi que el poble estigués normal era una patada a l'estómac. Per mi havia de canviar tot. No podia haver-hi res de normalitat. Em feien ràbia els riures, em feien ràbia les birres a la plaça. Hi ha gent que durant uns quants mesos va decidir no entrar al cau perquè entrar en aquell espai físic li recordava l'Adri i se li feia estrany no veure l'Adri tocant la guitarra en el lloc que hi era sempre. Tot això em va costar de pair i d'entendre, perquè tu prens a lo personal, per què jo, per què l'Adri. Entendre que no era Tamara i Adri, nosaltres som dos caps de turc. La represión, la salida tiene que ser colectiva siempre. Tenemos que salir adelante y hacerle frente. Para eso el arma más fuerte es la conciencia de que es un acto represivo que tiene unos objetivos. O sea, las cosas no se hacen porque sí, siempre se hacen para obtener algún fin. Que la repressió també es planifica, s'estudia, s'elabora i es busquen efectes molt concrets, efectes polítics però també efectes psicosocials. No? Perquè tota aquesta gent que s'està mobilitzant, atemorir-los, no? Donar-los una lliçó, anem a agafar qualsevol persona, en aquest cas l'Adri, la Tamara, i anem a destrossar-los la vida perquè veieu el que som capaços de fer si vosaltres feu això que esteu fent. És una mostra d'un avís a la resta de persones mobilitzades, de moviments socials, és aquesta sensació de avui li ha passat a aquesta persona, però demà podria ser una altra. Pots atacar una persona individualment, però si hi ha realment molta gent que respon a aquest atac individual, es torna un atac col·lectiu, no? I per tant es reacciona amb molta més força, moltes més hores, molt més potencial, perquè si no sí que toques un, l'enfonses, i a més sembres la por a tot el seu voltant perquè veus com en put acabar amb aquella persona, no? No era necessària tanta diligència, senyor jutge, perquè de totes maneres, aquell matí del dimarts 10 d'abril del 2018 ha quedat congelat a les nostres memòries com el dia que ens van canviar la vida per sempre més. A partir de llavors, mai més hem dormit com ho havíem fet fins ara. Ara cada nit contemplem un pla de fuga, amaguem allò que no volem perdre i t'escrivim una carta amb tinta invisible. I no sabem si estàs lluny o a prop, però deixem la finestra oberta per si necessites refugi o una conversa de matinada. El futur i el passat es confonen amb el present i la nostàlgia s'esmunyen sota la roba. Sort que mai hem necessitat planxar la roba i que dormir amb les sabates posades és un aprenentatge de vida. La solidaritat i el suport mutu ens han despullat en majúscules, perquè no hi som totes. I de moment, que ens hagin robat a un company se'ns està fent massa gran, malgrat que d'aquí a uns anys, ojalà, riguem plegades de tot plegat. Fins llavors, l'afany constant per a que tornis al teu barri a seguir lluitant amb nosaltres per un món que valgui la pena viure ens acompanyarà permanentment. No estàs enlloc i estàs a tot arreu. Jo hauria de donar moltes voltes a entregar-me, no? Perquè dic, hòstia, si ara la Tamara la deixa lliure i li rebaixen a desordres, doncs a mi em passarà el mateix, no? Però crec que el meu tracte seria diferent. Crec que m'aplicarien presó preventiva en un 90% de possibilitats.
El membre del CDR, buscat per l'Audiència Nacional per Terrorisme, Rebel·lió i Sedició des de l'abril, ha fet avui la seva primera aparició pública des de llavors. Adrià Carrasco és a Brussel·les i avui ha comparegut al costat del seu advocat. Tots dos han denunciat la repressió que diuen estan patint per part de la justícia espanyola. Oi? Està boina, tu també vas amb boina ara? Joder, tio, sóc el més antic aquí anant amb boina. Ah, sí? Jo li vaig regalar una a Noelia també. Tota Una negra. Tot l'any passat ja... O sigui, jo hi anava a Catalunya, eh? Ah, sí? Sí. Sí, marques tendència Sí, sóc d'exiliats, no? influencer. Ara fa pocs dies, quan vaig anar a Perpinyà, que em feia a mi molt d'il·lusió Hòstia, anar allà. se't va anar una mica, eh? No, clar, molta gent m'ho deien, no? Hòstia, perquè heu de venir més cap aquí, heu de venir aquí, heu de venir aquí... Però dic, és que des d'aquí no podríem fer la feina que fem des de Brussel·les, no? Jo crec que un exili a Brussel·les té el potencial de connexió internacional aquí, no? És l'acte de desobediència que he fet més gran a la meva vida. Per mi és com no passar a parlar-ho, no deixar sotmetre'm. He hagut de pagar un preu caríssim, que és marxar de la meva terra i de la meva gent. Fa molta pena que encara no coneixi el meu fill, no l'hagi pogut anar a veure. Ara és el padrí del meu fill. El moment que va néixer l'Aran, que hi faltés l'Adri, va ser molt dur per mi. És molt emocionant quan el vas a veure, perquè amb ell el veus amb un tarannà natural, bé, i clar, et ve una tristesa principalment a l'hora de marxar i deixar-lo amb ell allà. L'exili és un llimb estrany, perquè Joseba Serrano India deia que l'exili és tancar-te dins un armari i tenir por que algú l'obri i tenir por que ningú l'obri. Però, sens dubte, en l'actual context, jo crec que l'exili dels que han optat per la via de marxar del país perquè estan perseguits política i jurídicament és el que, si s'ha demostrat, és el que més destorba a l'estat espanyol, perquè la llei del silenci, portes enfora, s'esquerda y queda trancada. El exilio de Adri es una decisión política suya que nosotros estamos manejando desde el punto de vista jurídico, pero evidentemente el Adri lo que está haciendo es potenciar la situación que le afecta a él y a otros muchos jóvenes y personas que han participado en manifestaciones y que están siendo criminalizados. Sí, el BOI em va dir que ara es podia moure, el meu es podia moure ja, ha arribat a Barcelona, al jutjat 24. A la falta que l'accepti és un rotllo, tio. Sí, entre mig poden anar passant setmanes i mesos. I mesos, i sí. Clar, juguen això, no? Et foten la por al cos al principi, després encara que sigui un delicte menor, però bueno, el mal ja està fet. Sí, l'objectiu ja l'han complit. La llavor de sembrar por, o que la gent s'ho pensi dues vegades... És que és de manual. No paren de sembrar llavors de pànic i de por. Una persona com l'Adri, que és una persona del carrer, és més difícil que això surti a la llum, és més difícil que la gent s'enteri del que està passant, no? I el meu cap no para de pensar que hi ha exilis molt més durs i que hi ha gent que mor en aquest transcurs de l'exili i que a sobre encara haurien de donar gràcies per que l'exili de l'Adri estigui sent així, no estigui sent d'una altra manera. Hi ha molta diferència depenent de quina lluita vingui la repressió. I en aquest cas ha estat molt evident que la lluita independentista té un favor dels mitjans que no té una lluita ecologista, per exemple, i per tant ens veiem amb l'obligació moral i amb les ganes, de fet, de descontextualitzar la repressió del context independentista i contextualitzar-lo en l'estat espanyol, en una estructura capitalista que ataca qualsevol forma de dissidència. Repressió n'hi ha hagut sempre, sobretot en els marges i en les tangents, i molta gent no ho volia creure o no ho volia veure, fos als CIEs, fos a les presons, fos als centres de menors, i resulta que ara, quan té aquesta dimensió de masses, que el que s'intenta reprimir és un país sencer pràcticament, doncs rebobinem i som conscients de quines lògiques d'autoritarisme, de degradació i de retallada de drets civils, socials i polítics s'han produït en el nostre país i que sempre hi ha hagut tribunals d'excepció i que finalment no hi ha hagut un sol dia en 40 anys de democràcia on no hi hagi hagut presos i preses polítiques a l'estat espanyol. Hòstia, va anar per a mi, però tenim algú darrere al costat i per davant, no? Si t'agafen sol... Clar. Bueno, jo en moments d'arribar aquí a l'exili, moments que te'n vas a casa al llit a dormir i comences a donar voltes i pensar i si el jutge accepta l'extradició i la policia d'aquí m'emmanilla i em porten a la frontera amb Espanya, saps? Comences, això és com un cuc que t'entra dintre el cervell i sembla que et vagi arrossegant, no? Vale, tinc dues pistes
14 i 15, rum 1 i hal 1. Tu què tal? Bé. Què fas? Bé. Pues està currant. Ah, sí? Porto 2 dies per fer una cançó sencera. Joder. Hi havia un tio a la xerrada que l'Efri i jo ens vam fer hasta un copet per sota la taula, que ens va dir que eres el seu referent polític. Dic, anda-me la vida. És veritat. Te'n recordes? Sí. Diu, no, perquè jo últimament, el que diu l'Adri... No sé què... I l'Efri i jo, joder, pues vas apanyat. Vas tenir sort, perquè et vam deixar aquí, saps? Sí. Aquí arribica, hijo. O sigui que ens va pillar un dia de... Tal, perquè normalment diem que ets un person i que no sabem què fa la penya llegint-te i retuitejant-te. Perquè, clar, a mi m'han fet persona pública, que jo no ho he triat i l'Adri no ho ha triat i les nostres familiars tampoc. Lo puedes recibir como una cosa normal en un pueblo que ha sido fuertemente reprimido, o lo puedes recibir como una cosa, joder, qué desgracia hemos tenido en nuestra familia, ¿no? Entonces, depende qué punto de vista tengas, de qué trayectoria en tu vida también, pues puedes darte un batacazo y no poder levantar cabeza, o puedes asimilarlo de una forma que dices, pues bueno, nos ha tocado esta vez a nosotros, ¿no? El miedo cada uno lo gestiona como puede, o como sabe. Yo me apoyo en lo que puedo, hay veces que no puedo ni apoyarme. Que la repressió sempre són 3 P's, no? Pasta, propaganda i patiment. Pasta perquè són molts diners en la defensa, al final, quan fas el recompte, són molts diners els que perdem. Patiment perquè pateix la persona represaliada i pateix el seu entorn, i també les famílies i amics i amigues, i propaganda perquè més fonamental és trencar la llei del silenci, no? I has de poder explicar que el que passa sí que passa, mentre el poder diu que no passa. No? O sigui, jo no me n'aniré a fer determinat activisme, però el meu activisme és denunciar, és el jo acuso, vull dir, no hi ha dret. Ma mare abans teníem molts debats sobre si pintar parets és cívic o no és cívic, o és ètic i no és ètic, i ara és com les pinta ella, saps? Pero que se pensaba que nunca habría que hacerlo. Y hemos pasado... ¿Eso sabes por qué es? Porque la Constitución es una puta farsa. El típic de samarreta negra o blanca, solament la frase aquesta de definició de Constitució, la Constitució és una puta farsa. Adrià Carrasco, Brussel·les... Sí, Sí. Podem treure la puta? No. Això és síndrome de gat. El problema està en el contingut de la paraula. Bueno, o sigui, a mi no em sembla bé. Sí, al final és com li va sortir d'ahir. I si li preguntem a ell? Estic d'acord. I si li preguntem a ell? L'Adri, jo li vaig comentar que hi havia hagut com aquest debat del puta farsa i em va dir, no sé, em va sortir així en aquell moment perquè era el moment. Jo crec que entrava en discurs del tema puta i jo em fa molt greu. El tema no és la frase, el tema... La Constitució és un acampamento. Boulevard Jules Gendot. Ok. Ok, merci beaucoup. Au revoir, bonne journée. L'Adrià allà està construint una vida nova. A Esplugues estem deconstruint, estem acostumant-nos a que ell no hi sigui. Llavors, aquest contrast entre l'anada i la tornada és un carrusel, o sigui, molta il·lusió d'anar-hi, però sabent que després la tornada és tornar a evidenciar que les parets d'Esplugues estan pintades, vas veient per tot arreu l'Adrià et volem a casa, i això costa conviure amb això. I a vegades sí que em donen aquests moments a dir com, què estic fotent jo aquí a Brussel·les? Si no, aquí no se m'hi ha perdut res a mi, no? Al principi és com que no t'acabes de creure, no? Penses que això durarà 2 setmanes i que t'arribarà una trucada o una carta o el que sigui, et dirà bueno, que això ja està, que se'ls ha anat la olla, que això és descabellado i torna, que no passa res. Però encara tens la sensació de que fa un any, amb l'Adri, això, no? O fa un any, la calçotada del Caufec estava a l'Adri.
I ara vivíem com, no enganyats, però sí que ens crèiem que era una altra cosa. Ara que el seu net hagi hagut de marxar a l'exili, crec que és una cosa molt dura i que la via de l'Adri ho està patint ara i no s'ho mereixen, això, aquesta generació que han viscut tanta repressió i ho han passat tan malament. L'exili en el segle XXI a Europa és com incrèdul, jo tinc un fill a l'exili, o sigui, jo tinc un fill a l'exili, l'Adrià està a l'exili. Exilis en dictadura, exilis també, altres en democràcia. Jo recordaria Xavier Vinader, el primer periodista que es va haver d'exiliar perquè el volien empresonar, el van empresonar de fet per fer periodisme d'investigació, en aquest cas contra el terrorisme d'estat vinculat a les trames de l'extrema dreta durant la transició. Crec que hem perdut molt ràpid la memòria històrica de l'exili i hem perdut molt ràpid la memòria històrica de la repressió. Som els primers represaliats i les primeres exiliades. Bueno, jo de la Guerra Civil la primera conseqüència és que el meu pare va desaparèixer al front, desaparegut. Encara ningú ens ha dit que fos mort ni no. O sigui que no vam saber mai més. Suposem que deu ser una d'aquestes persones que estan en una fossa comú. Són tot coses bones perquè si no hagués passat el que ha passat no estaríem aquí i si no hagués passat el que ha passat igual jo estaria al Talego i tampoc estaríem aquí, o sigui que de puta mare. Pues això és el que ens volien, però pringaus se'ls ha escapat. Una vida, Adrià que ens volem, al carrer seguim la lluita. Adrià que ens volem, Muy bien, ¿y qué te aporta el Reis? ¿Qué aporta carbó? No sé. Roba, uns mitjons, que no falten mai. Els mitjons sempre han de sortir, no per Reis. ¡Ay, que se talla! No. ¡Que se me corta! Un risotto es talla. No ho sé, però està molt líquid ara mateix. Pues és arròs caldós. I després la family. I després la família, 25. Pam! Saco. Però mola perquè estaven els meus cosins petits, que encara creuen els Reis i tal. Ah, això és molt guai. Moltes entitats es van veure tocades, l'activitat es va quedar moribund d'Esplugues, no? Tant a l'Ateneu com al CAU també. Totes les entitats vam com frenar i vam dir no pot acabar amb tota l'activitat que teníem aquí i no pot acabar amb totes les iniciatives constructives que estàvem fent a Esplugues, no? Que el que més costa són els amics, la família, i perdre't a casa teva, i les festes, i ara ets Sant Antoni a la Pobla, i per jo és un moment molt heavy. Ja, jo vaig passar l'estiu també, eren festes d'Esplugues i és una merda. Jo els deia als col·legues, o no m'envieu res, ni una foto, ni un àudio, ni res, o em feu un reportatge complet i em feu viure com si estigués allà. Jo he sortit del grup de WhatsApp dels amics, sí, per no veure res. I aquí és bastant frustrant veure que estan passant coses que jo no hi puc ser, no? I que és on m'agradaria estar a mi, lluitant, no aquí. Espluguines, espluguins, benvingudes avui sí al centre comercial de la Vergonya. Inaugurem la precarietat laboral. Més centres comercials! I més comerç local! I Collserola verda! Polítics a la merda! Mentre el model sigui el capital i mentre el model sigui l'especulació, a Esplugues hi haurà lluita per molts anys.
aquí d'una manera ben digna. Cridem per ell, que lluita des de l'exili i amb cadascuna de nosaltres. Adri, va per tu! Escolta, Adri! ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Dimo. Bueno. Bé, molt guapo, creixent molt. Sí, ja el veuràs. I tant, ja veuràs que guapo està. És el més humà del món tenir por. Com no vas a tenir por si t'estan fent el que t'estan fent? Clar que tens por. Si al final nosaltres aquesta por ens impedeix fer coses que hauríem fet sense ella, és que ens estan guanyant la batalla. Si l'objectiu principal de la repressió és que renunciïs als teus objectius polítics de canvi social, no hi ha millor lluita antirepressiva que insistir en el canvi polític i social. Sí que hem fet, no som innocents, el nostre delicte és antifeixista, és un estat feixista. Jo crec que, ja que m'ho han utilitzat d'exemple, haurien de ser el millor exemple de dir no ens autocensuram i seguim fent el que fem i seguim endavant i lluitam perquè les llibertats no són negociables. Segurament a l'estat espanyol no li ha sortit a compte, perquè per una banda no ha aconseguit que Esplugues deixi d'haver activitat política, no ha aconseguit atemorir a l'Adri i el que nosaltres estem fent es justament lo contrari del que ells pretenien. Yo creo que la gente tiene que seguir entendiendo que no solo está en su derecho a manifestarse, sino que probablemente ante una situación como esta está en la obligación de hacerlo. Poma, plàtan, pera, mandarina. Ah, molt bé, Esther, molt bé. Tothom sabeu qui és l'Adri? Sí. Sí? Qui és l'Adri? És un noi que sempre feia el que ell creia. Realment l'estaven acusant d'una cosa que no havia fet, perquè un terrorista és algú que està creant terror a la gent, així va haver de marxar per tenir un judici just. Sí, és que no estem parlant de 2 mesos, estem parlant de que el 10 d'abril farà un any. I ens hem deixat una cosa molt important, que l'Adri també ha portat aquest folar. L'Adri ha estat cap nostre, del David i meu, i ha estat dent del cau molts anys. Fer veure que a Esplugues que ens falta una persona i que hauria d'estar aquí. Encara que no sigui el nostre cap ni el nostre intendent, l'Adri ens segueix educant des del Sant Jordi i sabem clar que l'Adri comença a militar des d'aquí, des d'aquests colors, que és des d'on comença una eina de canvi i de transformació social. I sobretot el que ja no tenim és por. El que ja no tenim sinó que aquesta por s'ha convertit en ràbia, amb ganes de treballar, amb ganes de lluitar i amb ganes de tirar endavant. I quan diem no tinc por, no és veritat, perquè fa molta por pensar que el teu fill, que tu pots anar a la presó, que et poden posar una multa, que et poden fer qualsevol cosa, això fa pànic, fa molta por. Però la por, com tot sentiment a la vida, has de ser conscient i l'has de poder combatre. Perquè és que si entrem en por, és quan veritablement ens han guanyat. Ens guanyen de debò, no quan empresonen o ens envien a l'exili. Quan de debò ens guanyen, és quan provoquen que la gent tingui por i es paralitzi, i per això ho fan. És que per això ho fan. Quan veig la gent que segueix mobilitzant des d'aquí, és el que més omple, em dona un coratge immens. Tinc un lligam de per vida amb un noi que no he vist en ma vida. Jo moltes vegades ho he pensat de com serà la primera vegada que el pugui veure, que el pugui tocar i que el pugui abraçar. Jo crec que serà de felicitat absoluta. I en quant que jo pugui sortir d'aquí i que l'Adri pugui tornar, tornarem a estar a primera línia els dos perquè no han pogut amb nosaltres.